benvingudes i benvinguts a un nou vídeo, o benvingudes i benvinguts al canal. Si no em coneixeu, soc Sílvia Mistagles, la vostra influencer tarotista professional de confiança. Així que benvinguts, espero que vos agradi i estas coses, així que comencem. Bueno, pel títol del vídeo, i perquè ja vos vaig fer un poquet d'espammer ahí per Instagram, ja vos vaig dir que parlaríem de drames de la meva feina, perquè ara estic en un nou servei que ara vos ho explicaré tot, no patiu que no vull acabar el vídeo sabent de la meva feina més del que sé jo. Però, com sempre, abans que res i de tot, m'agradaria agrair a les personetes que estan ahí darrere de la pantalla, que veieu els meus vídeos, que em doneu suport, que teniu més paciència que santes i sants, esperant a veure quan puc, quan no puc, quan m'agarra un mental breakdown i puc pujar vídeo i podeu veure'm el jepeto. Però en especial volia agrair-li el seu suport als i les mecenes de la Xeta, que som com trastos VIP, val? Si no sabeu què és la Xeta, vaig a la descripció del vídeo. Si esteu veient el vídeo des de YouTube, teniu un enllaç directe al meu perfil de la Xeta, mistagles.xeta.cat. I si esteu veient-lo des de la Xeta, que teniu els vídeos gratuïts com aquest una setmana abans, ja sabeu de què va la història. Així que merci i gràcies per donar un passet més en donar-me suport a Pep Pastor, a Liz, a Coreta, a Jordi, a Rockstar85 al Twitch, a ma mare, a Guillem, a Fernando, a la màgia d'imaginar, que m'ompli el cor perquè és una artista, si teniu, vaig a la descripció el seu enllaç per a l'Instagram perquè fa una barbaritat de coses i pronte espero poder contar-vos molt més. Merci també a Alexandro David, que és el que t'estima una barbaritat, a Pitu Hype, que sempre està ahí animant des de Twitch i creant un contingut de categoria. Gràcies a Charles Quinn, a Enverdin Barcelona, merci per tot el que feu, al meu Gerai, a Sergi, Joan, gràcies a tu també, a Helena, a Essència per Twitter, gràcies a l'Antoni, a Hirokus, que és una de les persones que sempre soc super, però pesadíssima per Twitch, perquè és una de les persones que més admire com a creadors de contingut per Twitch, mireu-lo, subscriviu-vos. A Jaume, a Mr. Jau, que també el trobeu per la Xeta i fa una barbaritat de contingut, podcast, és que este home està en més xarxes que jo. Merci a Jordi, a Anna, a Miquel Àngel, i per últim, i no per això menys important, moltes gràcies a Josep, a Sevi i a Mireia, de veritat que moltíssimes gràcies, i gràcies a tota la gent que aneu unint-vos i que se'n aneu anant i que aneu tornant, o sigui, de veritat, vos estime una barbaritat. I ara sí, comencem en el vídeo. Perdoneu-me les confiances, però la calor que fa en València, de veritat que no és normal. Este és el vostre senyal de que begueu aigua, per favor. Doncs, caris, la veritat és que la meva feina, jo continuo treballant per a la mateixa empresa i no patiu, que si no em seguiu per Instagram i no s'entereu de tots els drames ipso factus, també ho podeu seguir per Twitch, que ja n'hi ha nova programació que anem a mantindre de manera estable i regular i de persona funcional, on també vos actualitza de totes les meves tonteries. I ara que tinc un nou ordinador gamer, com el meu mòbil gamer, també estem fent coses molt guais, així que twitch.tv/mistagles, si voleu passar-se, estem allí i guarde sempre tots els vídeos i de tant en tant aniré pujant-los també quan tinga temps, també per així per la Xeta i per YouTube, val? With the calm. Així que, caris, vos explique. Com sempre, no vaig a dir-vos per a quina empresa telefònica treballa, per favor, no m'ho pregunteu perquè tampoc vaig a dir-ho. Aleshores, és que res per no perdre el temps. Però jo l'empresa que porta de teleoperadora actualment porta més d'un any i mig ja, i fins al mes passat he estat treballant per a la mateixa empresa de telefonia. Ara m'han passat a una altra empresa de telefonia i jo abans estava en fidelització i tal, que estava en atenció al client i també en retenció, que jo també cridava de tant. I ara m'han passat a una altra companyia telefònica i dins d'aquesta companyia telefònica m'han passat a un departament que es diu cancel·lacions. Tot això vos ho compte perquè va ser important per a les anècdotes que vaig a contar-vos, perquè és una cosa que em fa molta gràcia i com sempre també vos portaré un parell de tips per si us trobeu en la situació en la que persones com les que treballen en el meu departament vos podem tirar una maneta o haveu de cridar a departaments com el que treballo jo ara mateix. Aleshores, què és el departament de cancel·lacions? Pràcticament qualsevol cosa que estiga en vuelo, qualsevol cosa que estiga passant però que encara no està ferma, jo des del meu departament puc cancel·lar. I tu com a client o jo com a clienta hauria de cridar al departament per al qual jo treballo, el departament de cancel·lacions, per a cancel·lar una portabilitat, una alta o qualsevol cosa que estiga en curs. Exemple pràctic, jo soc clienta de Cacafon i em vull passar a l'empresa Lemon. Demane una portabilitat a Lemon, puta que calor fa! Demane la portabilitat a Lemon, Lemon me l'accepta, s'està tot en tràmit, m'instal·la la fibra, aquestes coses, el que jo demane, i quan s'entera Cacafon, així és on ve lo important, i no patiu que després vos diré com són els tràmits, perquè n'hi ha moltes coses que jo no sabia fins que em vaig destacar en este departament, inclús havent treballat ja any i mig en aquestes coses. El cas és que Cacafon s'entera i em diu: Sílvia, no te'n vagis en Lemon, mira quina oferta et fem ara antes de que te'n vagis, queda't amb vosaltres. I dic, bueno, Cacafon, m'ho convençut, en queden vosaltres, que no torni a passar. Aleshores em diuen, escolta, abans de que nosaltres puguem fer l'oferta que t'acabem de dir que et farem, has de cancel·lar la portabilitat que tens en Lemon. Aleshores, crida este número i dis-los a Lemon que ja no t'interessa, que et cancel·len la portabilitat o l'alta o el que sigui que estigueres fent. I jo, vale, Cacafon, ara els cride a Lemon. Lemon, escolteu, cancel·leu-me la portabilitat, per favor. Per què, pitos flautes, saps? I ahí és on estic jo estaria en Lemon, dient, hola, buenos días, mi nombre es Silvia, bienvenido a Lemon, ¿en qué puedo ayudarle? I doncs ahí, o sigui, jo he de cancel·lar-li aquesta portabilitat o li llança una oferta.
Això no sé si funciona en totes les companyies exactament igual que el que vaig a contar-vos i que el que us he contat ja, però almenys per a la que estic treballant actualment funciona així. Aleshores, com sempre, jo vos compartisc la informació que jo tinc, jo no tinc la veritat absoluta sobre res, i en aquesta informació feu el que vulgueu, si vos podeu aprofitar d'alguna cosa, perfecte. Com que molts haureu vingut buscant les anècdotes, anem directament ja a les anècdotes i després vos dono tips per a poder estalviar-se dinerillos perquè així ningú rica, ningú mos sobren ni poden regalar els diners. Aleshores, si podem tindre els mateixos serveis més barats, millor, però això al final. Aleshores, clar, jo en la meva feina m'hi criden per a cancel·lar les portabilitats que tenen cap a la companyia per a la que jo treballe i a mi, òbviament, per empresa, per llei, etc., a mi m'han de contar, jo he d'intentar averiguar un poc per què volen cancel·lar-ho i si ho volen cancel·lar perquè la seva companyia d'origen els ha fet una millor oferta, conyo, que me compten a veure què els han oferit, perquè aquesta informació també li serveix a la meva empresa per a veure què s'estan manejant així, pues, saps, extraoficialment. I això ho fan totes les companyies, això sí que ho fan totes. La cosa que passa, que n'hi ha clients que no sé per què, o sigui, és en plan de, si ja has iniciat una portabilitat, és perquè no estaves massa content en la teva companyia d'origen, ja fora per servei, per pasta, el que siga. Quan crides per a cancel·lar-ho, vale, jo ho entenc que ho vulguis cancel·lar perquè igual t'han fet una millor oferta, has canviat d'opinió, algo, però no costa res comprar-me-ho. I és que les excuses que posa la penya per no dir-te la puta veritat és espectacular. Clar, també és veritat que des de les altres companyies, perquè jo això sí que ho he fet, quan els que criden a l'altra empresa per a cancel·lar la portabilitat i tot el rotllo, sí que és veritat que sempre es dius, tu dilos que simplement que ja no ho vols, que has canviat d'opinió i tal, perquè et faran oferta, tu no els escoltes i ja està. Aleshores és normal i no em frustra el trobar-me en clients que no m'ho volen contar i que directament intenten evitar o tallar-me o pressionar-me o xillar-me o dir-me les mil paraulotes per a que jo no us llanci una nova oferta. Aleshores jo això ho entenc, perquè jo he estat en l'altre costat. Però el que m'encanta és estar ara des d'este costat de la jugada i veure els clients com se les apanyen, o sigui, és boníssim, és boníssim. Bo, tinc clients que literal, com ja saben com funciona més o menys la cosa, perquè porten anys fent aquestes coses de demanar portabilitat per a després cancel·lar-la, per a que després es facin una millor oferta i totes aquestes coses, n'hi ha clients que directament es pensen que jo no tinc internet ni puc buscar les tarifes o les ofertes que fan altres companyies i s'inventen cada una. Cony, és que en tenia una que l'altre dia, no vaig dir des de quina companyia venia ni res, però era una companyia molt caquera, que em diu que li deixen 2 línies en cridades il·limitades, la fibra de 600 directa en casa, que jo ja sé que aquesta companyia no té fibra directa, i l'iPhone 11, tot inclòs en el preu, que li ho deixaven, ojo, que li ho deixaven per 40 euros sense permanència. Mira, després parlarem de procediments, però ja vos dic jo que en el moment en què pilleu un telèfon, encara que vos el donen a 0 euros, aneu a tindre permanència. Aneu a tindre permanència, tindreu permanència. You will have permanència. O sigui, ho manteneu? I clar, per 40 pavos, quan sols l'iPhone 11 normalment ja es queden unes quotes normalment d'uns 20 pavos, val? Tirant per lo bajín, depenent de la tarifa, etc. És com, a qui voleu enganyar? O sigui, a qui vols enganyar? Per 40 pavos no t'ho han deixat, Mari Carmen, no em mentisques. I menys sense permanència, perquè mínim t'han posat 2 anys, que valen totes les financiacions de permanència. O clients que em diuen que la seva companyia d'origen, que és en la que jo treballava abans, i és en plan de, clar, no li puc dir, escolta Antonio, és que jo abans treballava per a aquesta companyia i sé que no t'han fet esta oferta ni de conya perquè jo he estat en ese puto departament. Que li deixaven un iPhone a 0 euros. Mari Carmen, no. Una altra cosa és que tu em digues que l'has pagat a tocateja. Ahí sí t'ha costat 0 euros la financiació perquè l'estàs pagant a tocateja. Però a 0 euros, un iPhone, és que no n'hi ha iPhone que te dicen a 0 euros. És que no n'hi ha, almenys en la companyia de la que jo vinc. I tu en qualsevol altra. Si no te'l cobren per un costat, te'l cobraran per altre. Però ja et dic jo que t'han posat 2 anys de permanència i aquest iPhone no val 0 euros. Altra cosa que t'han dit que la tarifa se te queda tot 50 pavos i ahir va inclòs ja el preu de l'iPhone, que també m'estranyaria, però bueno. Però si n'inventen cada una que és espectacular. Ara, els motius de cancel·lació, quan no és perquè tenen una millor oferta de la companyia, perquè no t'ho volen dir, és espectacular. Quan et diuen no, per motius personals. Jo, però què motius personals? Conta'm, què passa? Antonio, eres el titular de les línies, o Mari Carmen, eres la titular de les línies. Quins motius personals han passat? Què és el que ha ocorregut? Perquè vas sol·licitar la portabilitat fa 2 dies, explica'm tu quins motius personals han hagut de canviar en 2 dies, jo els ho pregunto tal qual, què és, que aneu a donar de baixa els números, ja no aneu a necessitar més mòbils, ni fibra, ni res, aneu a viure a la muntanya? I et diuen no, és que són motius personals, no t'ho vull contar jo. Bueno, tranquil·la. Guarda-te-ho pa tu, no m'ho contes a mi, no patas. O encara un altre millor que es combina prou així com 50-50 en la de motius personals. Saps? Quan no et diuen una cosa, et diuen l'altra així de coses xorra, que solen ser el 80% de les cridades. És que me'n vaig del país. Que què?
Que te'n vas tu a on? Sí, perquè m'ha eixit faena en l'estranger i m'he d'anar fora per a viure fora i no sé quan tornaré. I mires a veure, i en l'altre cas igual, mires a veure en la llista allí en el programa on vist tota la informació i veig que va fer la portabilitat de motos fa a lo millor 3 o 4 dies, la va sol·licitar i que ahir mateixa per la vesprà m'estàs cridant a les 10 del matí d'avui i ahir per la vesprà te van instal·lar la fibra, vas deixar entrar a l'instal·lador dins de ta casa per a que et posaren els aparatets i tindre internet. I quan t'has enterat? Mari Carmen, o sigui, ahir l'instal·lador va a ta casa a les 7 de la vesprà i avui han passat poc més de 12 hores i de repente entès que t'han oferit faena en no sé a on per anar-te'n fora d'Espanya i ja no vas a voler l'internet. Quina faena? Perquè en Infojobs a mi no m'ha eixit res així de ràpid mai. Què ha passat, Mari Carmen? I clar, se n'inventen cada una que és espectacular. O sigui, a mi és una cosa que em fascina. I clar, la majoria de voltes en aquests dos casos no és per res, però és que la majoria de voltes és perquè tenen una millor oferta de la seva companyia. I intenten ser, saps, superimaginatius i supercreatius en les excuses. Que jo ho entenc, o sigui, per lo jajas que no quede, però que et penses que és una cosa que em fascina. O sigui, la gent quan crida, què es pensa? Que qui està agarrant el telèfon és una màquina, una intel·ligència artificial? Que jo també soc persona, jo també soc clienta, jo també tinc internet en ma casa, tinc telèfon, no visc en una cova. No visc en l'oficina on treballo, o sigui que jo també faig aquestes coses, però tio, no mentis que s'anava a puta cara pensant que soc tonta. Que igual ho soc, però tant no. Però el millor de tot és que, clar, la majoria d'empreses quan cancel·les la portabilitat a l'altra companyia que te'n volies anar et demanen un codi de cancel·lació. I és per a lo únic per a lo que pots necessitar un codi de cancel·lació. I adivineu què? La gent que té motius personals o la gent que se'n va fora del país així de repenses, no sé, diuen a lo millor són protagonistes d'una pel·lícula mainstream americana i han de perseguir l'amor de la seva vida a l'altra punta del món, jo què sé. Però de repent al final de la crida, quan ja li ho has cancel·lat tot, et demanen el codi de cancel·lació. I jo en sèrio, i per què necessites el codi de cancel·lació, Mari Carmen? No, perquè el necessite per a unes coses no, cochina, no em mentisques en la cara. Treballo en telefonia, per l'amor de Déu, a mi igual m'enganyes en les tarifes de la llum o en el preu al que van el quilo de melocotón, saps el que vull dir-te? Però no m'enganyes en això, que jo treballo en això, Mari Carmen, tu no. Però bueno, que jo sabeu que sempre soc un poquet sorra, sí que és veritat que al principi de la crida quan es comencen lo de motius personals, i un motiu personal com que la teva companyia la dic, com a que Vodafone, com a que Orange, com a que Yoigo, com a que ta mare t'ha donat una millor oferta i després te sents no és això. Per què mentixes? No mentisques. No em faces la de no eres tu, soc jo. Dis-me, mira, no funciona, saps? Continuo enamorat del meu ex i no passa res. I pots tornar, no passa res, però jo vaig oferir-te una cosa millor encara. Jo t'ho deixo millor encara. I ahí és quan venen les cridades que més m'agraden. O sigui, em diuen l'oferta que els ha fet l'altra companyia en plan xulos. En plan de soc així, el millor regatejador, el millor comerciant que n'hi ha en tot el pujo sojo de Marrakeix. I te diuen ahí, en plan, pues m'han les dues línies en cridades il·limitades, gigas il·limitats i la fibra de 600 i m'ho han deixat per 50 pavos, saps? I va, m'estic imaginant ahí que al telèfon, o sigui, aventant-se el monyo. I jo en plan de, vale, Antonio, la veritat és que està fent molt bona oferta, però jo te ho dixe a 35. Jódete. I encara en plan de, però segur? No. Te ho estic dient de broma. Estic així, no, és que has cridat a comedians. I estic així fent així jo ara l'acudit del dia. No te jode, clar que va en sèrio. 35. I, en la meva companyia almenys, sense permanència. Jodete. I ahí, òbviament, la majoria de la gent al final acaba quedant-se en la companyia on treballo jo quan passen aquestes coses, igual que entenc que de departaments com el meu en altres companyies passa exactament el mateix. Però encara n'hi ha que et diuen no, jo és que preferís quedar-me en la meva companyia jo, però per què? No, perquè porten molts anys, no sé quantos, i és com, o sigui, quin por al canvi tens, carinyo? O sigui, porten un any que et van dir que et posarien un descompte, que al final no te l'han posat, que porten un any cobrant el que els ha donat la puta gana, perquè jo això ho he vist. Estàs pagant actualment més de 80 pavos per aquestes dues línies en l'internet i els gigas i tota la hòstia. Ara que veuen que te'n vas, te ho deixen a 50. Ara que veuen que te'n vas. I de repente van a arreglar-te el que et devien, bueno, ara van a fer-te de tot, van a anar els dissabtes a ta casa a netejar-te-la. I t'estic dient jo, que tu amb motos encara no estàs, que no eres client o clienta nostra. I t'estic dient que t'ho deixa a 35. Ni pa tu ni pa mi, a 35. 15 pavos al mes que t'estalvies, que són més de 120 pavos a l'any. O sigui, no et són mal regalar 120 pavos pels mateixos serveis? No et són mal? O sigui, vols estar preocupant tots els mesos de mirar les factures i de tot? Ara et dono el meu número de telèfon i em fas un bizu. A desembre, quan arriba desembre, bizu. Conyo, jo és que flipe. I encara fan que cancel·le la portabilitat. Que volen tornar-se a la seva companyia. I jo flipo, o sigui, aquestes coses de la gent que li fa por canviar de companyia, quan saben que van estalviar-se més pasta, hòstia puta, i és una cosa que em fascina. I més quan avui en dia tots tenim internet
tots teníem, saps, accés a foros, a grups de Telegram, mils pitos i flautes per a saber com es trata en cada companyia als clients que tenen. I conyo, és que aquí estiguen una de les companyies clàssiques de tota la vida i l'estiguen estafant en la factura i estiguen pagant X o A. Si no estàs conforme, conyo, canvia't. Per què no et canvies? Per què no et canvies? Que és una cosa que em fascina, o sigui, a la de penya, ja no gent a lo millor més major que està més posada i que és més difícil de canviar d'opinió, jo d'això ho entenc. Però penya que és més joveneta i tal, que es queden en una companyia perquè van a pagar 60 pavos per 2 línies, que em pareix una puta exageració, i van a regalar-los el Netflix. Van a regalar-los el Netflix. Jo, carinyo, que en companyies low cost com en la que estic jo ara i altres, en lo que t'estalvies de preu i sense haver-te de preocupar mai més, perquè és aquest preu ja fixe per tota la vida, sense haver-te de preocupar, la diferència de preu ja et pagues el Netflix, carinyo. És que pareixem tontos. Que els del Netflix jo encara els entenc, perquè són coses que dius, hòstia, pues vale, pues una cosa que jo personalment sí que gasto. Però la gent que es queda pagant 20 pavos més al mes en una companyia perquè li regalen la subscripció de l'Amazon Prime, carinyo, el Prime val 4 euros al mes. 4 euros. 4 euros! 4 euros! I tu vas a pagar-ne 20 més. Total, per no fer-te el tràmit pel teu compte. És una cosa que em fascina. Però bueno, com sempre, els que més m'agraden, perquè això em passa, estiga en el departament que estiga, en el servei que estiga, en la companyia que estiga, són els que criden, et donen les dades, el DNI del titular i tot el rotllo, quan li preguntes el nom. No, és que està a nom de la meva dona o està a nom del meu home. Jo dic, vale, tal, jo et puc fer l'oferta, t'ho puc revisar a veure què ha passat en tu. Però per a fer qualsevol canvi, per llei he de parlar en el titular o la titular de les línies. No, però és que jo sóc la seva dona, jo sóc el seu home, i és que m'agarren ganes de dir-los, perquè es penseu que és això? La tenda de bragues de la tia Paca? La del cantó de carrer Major? Que en sèrio, o sea, aquí esteu intentant vacilar? O sigui, en sèrio, en mire la fitxa i veig que l'home té, jo què sé, 40, 50 anys, en sèrio, en 40 anys no vos ha entrat encara dins del cap que per a fer qualsevol tràmit de canvis que impliquen pasta o impliquen dades personals ha d'estar per llei la persona titular, la persona que té el nom, el servei, al telèfon? Encara no mos ha quedat clar? Hòstia puta! A voltes de veritat, en aquestes coses i en moltes altres windows, jo agarro el mòbil, encenc així la pantalla ràpidament, miro la data i dic, hòstia, sí, que estem al 2021. Dic que encara no hem viatjat al passat, perquè agarren ganes de preguntar-los si és la primera volta que tenen una línia telefònica encontrada. De veritat, voleu dir. O sigui, és espectacular. I ja la gent que es fa passar pel son pare o per sa mare qualsevol cosa, o per la seva dona pel seu home, i tal, doncs jo legalment, si me diuen que són la persona titular i me diuen totes les dades, les preguntes de seguretat i tot el rotllo, jo els he de fer el contradiu, els he de fer tot igualment. Però no intentes convèncer de que tu, perquè la teua figa este matí se'ls sap d'eixa forma, t'he de fer a tu la gravació, t'ho he de fer tots els canvis quan tu eres la dona del titular o eres l'home de la titular, o sigui, no. No, i és una cosa que em fascina, perquè el tema de les companyies telefòniques que apareix que siga sola quan t'anaves a inventar una regatellada del preu de les samarretes, és el que te vull dir, o sigui, que no, tio. No eres el titular o la titular i vols fer coses? Porta el teu nom. Porta el teu nom. Són 10 minuts el que necessites per parar-te el teu nom. Ja està. I a partir d'ahí crides tu i mos dones pel cul tu el que tu vulguis. I ja està. Però és boníssim. És boníssim. És una cosa que em fascina i la veritat que cada volta conec amb més gent i conec més casos i més històries i tinc cridades supergracioses i és espectacular. Ara, sabeu com sempre que jo sempre vinc així de cachondeo a contar les coses de Xina, pues que és com... Però en veritat tinc gent superbonica, superamable i que em parlen superbé i la veritat és que en este servei i en esta companyia m'estic trobant amb molta gent molt més amable i que m'insulten molt menys i tal que on estava anteriorment durant any i mig, així que que de moment pinta molt guai. I els meus companys i les meves companyes de curs, la veritat és que m'ho passe molt bé de moment. Porta ara un meset llarg, quasi 2 mesos ja entre formació i tota l'hòstia, i la veritat que estic molt a gust, així que continuaré portant-vos històries i ja portaré cridades específiques, o sigui, ara més que res per a com introduir-ho tot així. I per si de cas, coses que jo no sabia abans de passar a lo que són tips que vos donaré ara per si voleu estalviar-se un poquit de pasta o per aconseguir que us facin bones ofertes. Coses que jo no sabia és que, per exemple, quan tu demanes la portabilitat perquè conegueu els temps i els processos i el que s'ha de fer per llei, el que les companyies telefòniques fan per llei, perquè moltes voltes jo no sabia que quan tu demanaves la portabilitat, clar, fins que no t'instal·laven la fibra, l'altra companyia no et feia oferta tot el rotllo i dic, hòstia, és que per què s'esperen a que t'instal·len la fibra quan hi ha unes despeses? I això tingueu-ho molt clar. Totes les companyies, tot i les que vos diuen que no n'hi ha permanència, en el moment en què vos instal·len la fibra, vos instal·len la DSL, vos porten el router, perquè hi ha molta gent que no, però si sols meu, porta't el router i ja està. Em dona igual. En el moment en què t'ho facin, en el moment que hi ha un instal·lador que creu a la porta de ta puta casa i et deixa el servei funcionar, això ja si ho cansares abans de X temps, depèn de la companyia, és un temps o un altre, no és permanència, per això diuen que no tens permanència, però si te'n vas a la companyia en aquest temps, et cobren 150 pavos, més IVA, que són 182. 150 pavos, sí o sí, de la teua butxaca. I no és permanència
i és legal cobrar-te, o encara que estigues en els teus X dies, 14 dies de cancel·lació, de desestiment de l'oferta, perquè és legal, són 150 pavos que vas a haver d'amollar, així que compte, perquè legalment estan inclosos com a gastos d'instal·lació i no és permanència. Permanència és quan et posen algun descompte o coses d'aquestes, val? Aquestes coses que ja porten permanència, però això no es compta com a permanència. Però sí que et fan permanèixer dins de la companyia un X temps si no vols que t'ho cobren. O sea, la magia de les leyes, del vocablo, pues estas cosas. I truquis que vos he de donar per a que no passen aquestes coses, perquè fins que per llei, o sigui, primer s'ha d'instal·lar la fibra, perquè és el més complicat de fer de tot. Una volta t'instal·len la fibra, si has decidit que et donen d'alta un número fixe nou, doncs això va automàtic, i si has demanat que et porten el número fixe, a partir d'ahir, en 3 dies, a partir de la instal·lació de la fibra, 3 dies després més o menys màxim, ja se te portarà el número fixe, o sigui, durant aquests 3 dies no va funcionar-te el número, però en ninguna companyia, en ninguna. Et donaran un número provisional si és cas de fibra i tal. I després, quan ja s'ha portat el número fixe, ahir comencen les portabilitats dels números mòbils. I ahir, en quan s'està portant algun número, sigui el fixe o les mòbils, a partir de la instal·lació, ahir és quan l'altra companyia, la teua original, s'entera de que te'n vols anar. Rep la notificació, rep la petició de les línies. Màgia? No, és per llei com s'ha de fer, ho dic perquè eviteu-se enfadar-vos per telèfon quan crideu per a cancel·lar o per a contratar i pitos i flautes quan vos facin les coses així, perquè és per llei conforme ho fan totes les companyies. Així que jo el que vos puc recomanar, perquè la cosa està en que sí, normalment, si tu te'n vas a una altra companyia, t'instal·len la fibra, després tornes a l'antiga, tal, en el temps així, tot el rotllo, aquests 150 euros, totes les companyies es fan càrrec de pagar-te'ls, val? La teua d'origen, però moltes companyies, el 99% de les companyies, te ho tornen en plan de que tens que enviar mogolló de papereos i tot el rotllo en un correu, una volta tu ja ho has pagat, tu primer has de pagar aquests 150 pavos, més l'IVA. I una volta tu ja ho has pagat, tu ho envies tota la teva companyia i ells te ho tornen, però no te ho tornen de colp conforme tu ho has pagat, perquè estem parlant de 180 pavos, no sé si tu et sobren, si et sobren, escolta, envia-me'ls. Però jo de normal no tinc 180 pavos que em sobren així de dir, es trec quasi de la butxaca. Aleshores què fan? Te ho tornen, però ratejadament durant les factures. I així que aconseguissin també que si tornen aquests 150 euros, normalment serà en 15 factures màxim, t'estan lligant aquestes 15 factures, aquests 15 mesos, perquè si te'n vas abans de que t'ho hagin tornat, la resta no van a tornar-te-ho. Ah, peixito. Ah, peixito. Clar, és que tot té la lletra menuda. Aleshores, jo el que us recomano, si voleu fer això de demanar una portabilitat per a que cridi la teva companyia i ja siga per un costat o per l'altre, trobar un molt bon descompte, és directament no demaneu lo de la fibra, perquè a l'hora de posar-ho o llevar-ho sempre esteu, i el que vos recomane que s'acabareu enduent el mateix descompte, siga en la vostra companyia d'origen que en l'altra, és demanar la portabilitat si teniu 2 línies d'una de les línies, sols d'una línia mòbil. És més ràpid, vos cridaran abans i tindreu una oferta fixa en bon descompte, ja sigui des de la vostra companyia o des de l'altra, en X temps, en molt poc temps. I òbviament, encara que tingueu claríssim que voleu canviar-vos a una altra companyia i que no aneu a tornar a la que ja estàveu ara, vale? Tot i que demaneu la portabilitat, demaneu la portabilitat i l'endemà crideu, ei, mira, és que de la meva companyia m'han cridat i m'han fet una millor oferta, aleshores tal, si inventeu els preus un poc, era per a baixar-ho un poc i així segur que rasqueu un descompte. Però tot i que ho tingueu molt clar, jo si voleu rascar descomptes i tot el rotllo, jo mai demanaria la portabilitat directament de la línia fija o la instal·lació de la fibra com a primera opció. Primer una línia mòbil, que encara que tardi tot un poquet més, ho fareu més ràpid i s'endureu més descomptes i estalviareu més pasta, feu-me cas. Buah, que calor que fa! Així que res, ho deixem fins així, de veritat que moltíssimes gràcies per haver vist el vídeo, espero que us hagi resultat interessant d'alguna forma, o que us hagi entretingut, o que digues, xica, pues mira, mentre berenava, o mentre desdejunava, o mentre cagava, o el que siga, ho he vist, i mira, m'he alleugerat així un rato, o mentre estava descansant d'estudiar-se, que sé que molts ara esteu estudiant, ja siga per a oposicions o mil històries, així que de veritat que molta força des d'ací. I ja estaria, deixem fins al pròxim vídeo, que espero ja poder dutxar-me bé i posar-me la ratlla al mig, saps, de generació Z i no esta ratlla del costat de millennial. Estigueu pendents si voleu saber més de mi, de les cosetes que faig tant per Instagram com per Twitch i tal, perquè esta setmana ja es comencem a tope i a part se vienen cositas. Així que res, carinyers, de veritat que moltíssimes gràcies pel vostre suport i per tots els ànims que m'envieu des de l'altre costat de la pantalla, per la xarxa social que siga, que estic en totes, estic en totes. En TikTok, en Instagram, en Twitter, en la Xeta, en YouTube, en Twitch, en ma casa, pel mercat, estic per tot. I mos veiem en el pròxim vídeo, en el pròxim contingut, stream directe, lo que siga, val? I ja, pues, continuem pegant xarraos i informam-nos
un poquet més. La setmana que ve encara no sé si pujaré un tarotasso, vos llegiré el tarot, no, cony, l'horòscop, és que sempre li dic tarot. O si farem preguntes i respostes que tenia pendent, que si voleu fer-me preguntes també podeu deixar-les baix als comentaris des d'este vídeo si esteu des de YouTube, o enviar-me-les per correu o qualsevol cosa. I per últim, ja em calla i em promet que em calla, que sé que el vídeo ha sigut etern, la meva samarreta que no heu parat de mirar en tot el roto, sinó con la meva tote bag que està per allà darrere. Jo no faig això és la de la 3 voltes rebel que em van regalar per meu aniversari la meva millor amiga, però la meva tote bag de Soc una fucking meravella, sinó com també la samarreta i moltes altres, ho teniu tot, a part de molts altres productes, a la meva tenda, al meu web, a mistangles.bigcartel.com, i des d'allà podeu trobar-ho tot. I teniu l'enllaç baix a la descripció, també estigueu des de la plataforma que estigueu. Si ja està, en calle, i que tingueu molt bon dia, molt bona nit, i aquestes coses, mama, no puc ni callar-me, com es nota que fa temps que no grave. Ciao!